El senyor Pérez Macián ha mentit quan assegura que les actuacions de l'alcalde queden fora del debat de la Comissió de Transparència i al assegurar que no és un acord de plenari. A més, Pérez Macián torna a faltar a la veritat quan assegura que no es va plantejar aquest tema a l'interior de la Comissió de Transparència, perquè, de fet, va ser jo mateixa qui va proposar traslladar el punt 5 al punt 2, el punt que tractava de les imputacions, fent referència precisament a que per qüestions d'actualitat, com era la situació de l'alcalde, calia tractar-lo com més aviat millor. Aquesta proposta va ser acceptada i l'ordre dels punts a tractar modificat, el qual demostra que el tema sí es va tractar. No té cap sentit que no es tracte el tema de l'alcalde Bataller per no haver comès els fets pels quals se li imputa a l'Ajuntament, perquè si seguim aquest raonament, el que caldrà demanar a la Comissió de Transparència serà la reprovació d'Alberto Fabra per la demolició de cases amb valor històric quan era alcalde de la nostra ciutat, ampliar aquesta reprovació a les noves proves aparegudes en referència al pagament de diners negres de la trama Gürtel per part del grup municipal popular de Castelló quan Alberto Fabra era alcalde i quan portava més de 4 anys com a president del PP local. L'únic que pretén el regidor Pérez Macián és buidar completament de contingut aquesta comissió sense que les seues decisions afecten en cap cas a ningú i això no anem a tolerar-lo. Per tal de justificar l'injustificable, ens acusa de desconèixer un acord plenari que vam proposar nosaltres des d'Esquerra Unida i tergiversa el debat al seu benefici. Per tal que no n'hi hagi més confusions, li proposem una mesura extra de transparència, que les reunions de la Comissió de Transparència siguin gravades en vídeo i que és posat a disposició de la ciutadania. Així ningú tindrà dubtes de què és el que se va dir i què és el que no se va dir, i es estalviem aquests debats estèrils. Si el que el PP vol és acabar amb la comissió, que ho diga, que deixi clar que ells no volen tindre res a veure amb tot el que té que veure en la transparència.